Doncs com us deia, aquesta part d'ara farem una exposició més en format taula rodona. En el material que us hem donat amb la carpeta de la jornada d'avui teniu unes preguntes que us hem donat al principi per si volíeu anar allà llegint-les i rumiant com les contestaríeu en el vostre cas, i també els hi hem donat amb algun detall més en els quatre ajuntaments. I per tant, doncs, si us sembla bé amb l'ordre mateix que esteu, doncs les anirem contestant i anirem doncs, ampliant a partir d'aquí. No? En primer lloc, doncs, si us sembla bé, us presenteu i ens expliqueu una miqueta doncs, el vostre procés o en quin moment està el vostre procés d'elaboració i aprovació del mapa de capacitat acústica. Laura? Doncs bé, hola, bon dia a tots. Soc la Laura de l'Ajuntament de Barcelona, del Departament de Control de la Contaminació Acústica. I bé, en el cas de Barcelona teníem aprovada una zonificació de l'any 2000 que classificava la ciutat en quatre zones, de la 1 a la 4. I bé, amb l'entrada en vigor del nou decret, doncs, hem començat a fer servir la proposta de mapa de capacitat, que s'aprovarà en breu. La idea és aprovar-la conjuntament amb l'actualització de l'Ordenança General de Medi Ambient Urbà de Barcelona. I en aquest sentit, el mapa de capacitat, aquesta nova proposta, doncs, ja ha passat pel tràmit d'exposició pública juntament amb l'Ordenança i no hem rebut cap al·legació al respecte. La proposta de mapa igualment ha passat per un procés de participació interna, de manera que s'ha passat a tots els districtes, que són qui més coneixement tenen del territori, i llavors així doncs, han pogut dir, també els districtes han pogut dir la seva. Quan el nou mapa de capacitat estigui aprovat, doncs està previst que sigui accessible a través d'una web, de manera doncs, que cada ciutadà podrà entrar a veure el seu carrer, quin nivell li correspondria, i també podrà consultar doncs, el mapa de soroll. Les dues coses, el mapa de capacitat i el mapa de soroll, estaran a la web. En quant al procés d'elaboració, el mapa de capacitat ha anat bastant de la mà de la redacció de la nova ordenança. I en aquest sentit també s'ha treballat molt al costat de l'equip del Carles i de la Generalitat, de manera que tot anés encaixant amb el nou decret. No? D'aquesta manera no ha sigut un canvi molt traumàtic el fet de tenir el nou decret aprovat. Com a novetats de Barcelona, potser entre les zones de sensibilitat acústica potser haureu vist que hi ha dues zones que no estan previstes al decret, que són un desglossament de la zona A1, i les noves zones proposades a Barcelona són la A1 i la A2, que es refereixen sobretot en zones urbanitzades més o menys naturalitzades de la ciutat. En concret, la A1 fa referència a parcs d'especial protecció acústica, parcs més grans on l'atenuació del soroll doncs, ja és important i on es pot ser més restrictiu. I l'altra categoria nova és la A2, que fa referència a parcs més petits on el nivell al seu interior doncs ja és bastant semblant al del seu perímetre. I també dins de la A2 s'han incorporat jardins i platges, que si bé el decret doncs, no ho preveia, nosaltres ho hem incorporat, ja que per exemple les platges doncs, ja venien zonificades a la zonificació antiga de l'any 2000. I bé, bueno, aquí teniu la proposta de l'última versió del mapa de capacitat de la seva proposta. I bé, si pots avançar, sisplau, doncs aquí hi ha una mica la distribució dels trams de carrer amb les diferents zones de sensibilitat A, B i C. I si continues passant, sisplau. En quant a particularitats també de Barcelona, doncs ens trobem les zones especials. Trobem les ZARES, les zones acústiques de règim especial, que en trobem dues, una a Gràcia i l'altra a Ciutat Vella, i són zones on coincideixen que són carrers peatonals o semipeatonals, però que tenen uns nivells molt elevats degut principalment al turisme o a les activitats d'oci nocturn. I és en aquestes zones ZARE on es preveu realitzar uns plans específics per tal d'atacar aquesta problemàtica. I un altre tipus de zona especial són les TEPCES, les zones d'especial protecció, que n'hi ha quatre a Barcelona, que estan situades bàsicament a Collserola i a Montjuïc, i que són zones molt tranquil·les,
que tenen els mateixos nivells que es preveuen amb el decret, en aquest sentit l'ordenança no fa cap canvi, i que també són objecte de plans específics, però en aquest cas per conservar doncs, l'elevada qualitat qualitat acústica d'aquest entorn. I un exemple d'una situació on conviuen bastants usos, n'hi ha molts a Barcelona, no? Però aquí us hem posat un, que en blau, o amb aquest color lilós, trobem la zona CEPCA del Parc del Laberint i del Parc de les Heures a Horta, que on hi conviuen també hi conviu la Universitat de Barcelona, que està considerat zona A2, que és aquest color més marronós, més fosc, i després entremig de les zones doncs, hi ha tota una sèrie de parcs que s'han fet, doncs, s'han considerat A1 i A2 en funció de les seves característiques. Bueno, és un exemple de la transició també i de convivència de diferents usos en un mateix indret. I un altre cas particular de Barcelona és el tema dels patis interior d'illa. Considerem que Barcelona aquest aspecte és molt rellevant perquè, per exemple, al districte de l'Eixample hi ha molta exposició de la població que està exposada a l'interior d'illa més que a la façana. Llavors hem considerat que això s'havia de reflexar d'alguna manera també amb el mapa de capacitat. Si bé és veritat, no s'ha grafiat físicament cada pati interior d'illa perquè seria bastant laboriós, però sí que s'ha introduït en el text de l'ordenança doncs, un apartat de patis d'interior d'illa i s'ha establert doncs, uns nivells límit específic per patis interior, per activitats i veïnatge. I aquesta és una miqueta les particularitats de Barcelona.